En moments com aquest no són convenients les ambigüitats. És el missatge que l'Assemblea Nacional Catalana de Granollers ha traslladat aquest dissabte a la Porxada durant la lectura del manifest que s'ha fet a falta de 3 mesos per les eleccions del 27S. Per l'ANC, la ruptura de Convergència i Unió és un exemple de cara als catalans necessiten claredat. Tothom sap ara mateix el trencament d'Unió, de Convergència i Unió, vull dir no és el moment de les ambigüitats. Vull dir, s'ha acabat trencant la coalició perquè Unió era ambigu i continua sent ambigu. Vull dir, en aquest moment no són posicions que es puguin sostenir. La lectura del manifest ha estat acompanyada de l'exposició Amoretes d'Espanya i Realitat, que han preparat els mateixos membres de l'ANC i on s'han pogut llegir frases com aquestes, dites per personalitats ben conegudes. L'Emili Sánchez, que és el dissenyador, doncs ha fet un molt bon disseny amb les escales i tal, i aquí les teniu. Són frases que algunes fan mal, la veritat, i d'altres n'hi ha de positives que ens encaminen cap a on hem d'anar. Un dels moments claus de l'acte havia de ser la col·locació d'aquesta pancarta a la Porxada per indicar el compte enrere pel 27S. Finalment, però, no s'ha pogut penjar perquè els comerciants que venien antiguitats allà mateix l'han tallada, al·legant que havien reservat la zona només per ells.